No ha estat un estiu senzill per Sergi Darder. Oporto, Atlètic de Madrid i Olímpic de Lió han volgut incorporar el migcampista mallorquí, però el Màlaga ha fet tot el possible per retenir-lo. Finalment, seguit Francesc és qui més fort ha apostat per ell i pagarà 12 milions d'euros. Sergi Darder, que estava convocat per jugar avui vespre al Camp Nou davant del Barça, no ha viatjat amb l'equip de la Costa del Sol i serà presentat les pròximes hores com a nou jugador de l'Olímpic de Lió, equip subcampió de França i que enguany jugarà Champions League. El nou equip del mallorquí ha quedat enquadrat en el grup H, on també hi ha el València. La sortida de Sertanenc del Màlaga ha estat tot un serial. Fins fa pocs dies el discurs de Javi Gracia era molt contundent. No volia ni sentir a parlar d'una possible sortida de Sergi Darder. Como creo que Sergi se va a quedar, no hay lugar a otro tipo de valoraciones. Creo que Sergi es un jugador importante para nosotros y el club creo que también lo considera así. Por lo tanto, creo que a pesar de que el jugador pues tenga las lógicas ilusiones de cara a un, no sé, equipo de Champions que le quiera y que le ofrezca un contrato no sé cuántas veces mejor y que... Yo soy el entrenador y tengo que mirar por el bien del equipo, y creo que para el equipo es bueno que Sergi se quede. Format a les pesquetes d'Artà, Darder ja prepara les maletes per escoltar la sintonia de la Champions a Gerland, l'estadi on Florentino Pérez va perdre la compostura celebrant un gol i que ha vist desfilar jugadors locals de la talla de Lisandro, Benzema, Maludà, Juninho o Essien.